del clúster som conscients que avui, més que mai, el nostre sector es troba immers en un sector de canvis constants. Per això ens comprometem a ser un agent clau i actiu en aquesta transició i posar a disposició del sector les eines necessàries per tal d'aprofitar les noves oportunitats que se'ns presenten a nivell empresarial i tecnològic. Gràcies a aquest impuls podrem demostrar que les dones amb esclerosi múltiple volen i poden continuar treballant. És una gran satisfacció la feina que fem de seguiment del sector energètic i en concret també del sector de l'eficiència. Tinc un reconeixement per part dels agents del sector, que són en definitiva els protagonistes. Irene, obre els ulls. Has notat alguna cosa? A on? Has notat això? Mira quines cares. Irene, a tu no t'ha tocat ningú, en cap moment, ni ara al nas, ni abans a l'esquena, ningú t'ha tocat. Jo el tocava amb ell tota l'estona i ho notaves tu. I aquí a baix t'ho podran confirmar. Quina connexió, per favor, moltíssimes gràcies. Ganar este premio significa sobre todo un reconocimiento a un gran trabajo que hay detrás, tanto mío como de mis compañeros, y también es un orgullo el poder dedicarme a algo que la sociedad se pueda beneficiar de ello. Haver guanyat el Premi Emergent aquesta nit és un impuls per Bambú, perquè al final estem en un punt en què l'important és que ens coneguin i que ens coneguin sobretot aquí, al clúster d'eficiència de Catalunya, i poder oferir els nostres serveis a tots els potencials clients que sabem que estan aquí aquesta nit. Evidentment, el model energètic que nosaltres pensem, en el que nosaltres somiem, en el que volem treballar, no deixa de ser aquell que està basat en la digitalització de l'energia per descomptat, aquell que prioritza l'autoconsum i les energies renovables i aquell que promou una mobilitat sostenible i, a més també que integra l'edificació eficient i l'eficiència en el nostre teixit industrial també importantíssim.